Avui són a Santa Coloma de Gramenet, al barri centre, a tocar del mercat de Segarra, per poder explicar a peu de carrer les polítiques del govern de la Generalitat en matèria d'allò que preocupa i que dona respostes als problemes de la ciutadania, com són la seguretat, l'habitatge, la salut, l'educació, els drets socials, la dependència i en concret com es desplegarà aquí en el Barcelonès aquelles polítiques també dirigides a la mobilitat, a millorar com ens desplacem i en concret a Santa Coloma especialment amb la llei de barris. El projecte de la Infotrack del Govern de la Generalitat de Catalunya permet apropar el conjunt de la ciutadania, barri a barri, ciutat a ciutat, els projectes estratègics que desplega el Govern de la Generalitat, presidit pel Salvador Illa, de la mà de tots els alcaldes i alcaldesses del territori. En el cas del Barcelonès Nord i del Barcelonès estem treballant en projectes estratègics com és l'ampliació del parc d'habitatges. En el cas de la ciutat de Santa Coloma de Gramenet, que avui ens acull, de la mà de la seva alcaldessa i de l'equip de govern, estem destriant espais per poder construir nou habitatge en el marc del Pla d'Habitatge Local. Per altra banda, una inversió de la llei de barris en la ciutat de Santa Coloma de Gramenet de 12,5 milions d'euros. I en el conjunt de la comarca es treballa per ampliar fins a 7.000 les places de formació professional. També estem treballant per millorar la seguretat. La seguretat en els barris, amb l'ampliació de la plantilla del cos de Mossos d'Esquadra amb més de 6.000 Mossos i Mosses que s'incorporaran al conjunt del país per millorar la seguretat i fer més proximitat. Donem la benvinguda al Govern de la Generalitat aquí, al nostre territori, perquè si hi ha alguna cosa que és important pels municipis, per les localitats, en aquest cas també per Santa Coloma, és tenir bones aliances a les institucions, aliances que ens escoltin i amb les que treballem plegades per millorar la realitat del dia a dia dels nostres veïns i veïnes.